i els dius que a casa del teu amo els estan esperant. Esposa i filles, comte Anselm i germanes, senyora Vídua de Vitruc, senyor Blanchet i nebodes, Marco i del seu germà Valentí, senyor Valencio i som... Sí, Valencio. Un sitio alto. Hola, amigo. Aquest és en Valencio. I la meva neboda Rosalia. On és la festa? A dalt! No! A sopar, a casa nostra. A quina casa? A la del meu amo! Sí, t'hauria d'haver preguntat el seu nom. I ja us ho dic jo sense que em pregunteu. El meu amo és el gran Capuleto. Aquesta vaca dolça que s'indica, no profaran aquest santuari. I els meus llavis, els pobres peregrins, suavitzaran que amb l'ús tacte. Sou molt injust amb la vostra mà. Els sants tenen mans que els pelegrins toquen amb les seves. I ajuntar mà a mà és el patró dels pelegrins. I no tenen llavis els sants? Sí, tenen llavis. Llavis que estan obligats a dedicar a l'oració. Sora Santa Daurada, deixeu que els llavis passin el mateix que les mans. Consentiu, i així la fe no es transformarà en desesperació. Però els sants no es mouen, encara que accedeixin a les pregàries. Que doncs perdeu, no us mogueu. Que seré jo qui es mourà per recollir el fruit dels meus passos. Sols el teu nom és el meu enemic. Què hi ha en un nom? No tindria la rosa amb un altre nom al mateix perfum. Doncs també Romeu, encara que no es digués Romeu. Les mateixes gràcies que m'han enamorat el cor conservaria. Oh, Romeu, jo estic massa enamorada. I potser per això em podries jutjar descarada. No, Julieta! Per aquesta màgica lluna, jo et juro que... No! No hi juris per la lluna. Aquesta lluna inconstant que cada mes canvia girant en la seva òrbita. No fos cas que el teu amor resultés tan variable. I doncs, per què jurar, aleshores? No juris per res, o si vols jura per tu mateix. Tu ets el Déu que jo anhelo i aleshores et creuré. Oh, Julieta, per l'amor més profund del meu cor, jo et juro que... Bonjour, monsieur Romeu. M'escutxo? Una salutació en francès en honor als vostres modals. Perquè anit us vau acomiadar la francesa. Per què ho dieu, això? La vostra fugida, senyor meu. No ho enteneu. Perdona, Mercutxo. Tenia un assumpte molt important. Un cas com el meu excusa la cortesia. Parla tu, Benvolio. El meu enginy s'esgota. A mi no me fiquis, jo no vull saber res. Vol veure't estúpidament enamorat. Corrent com un llangardaix. A ficar-te en un forat! Ei! Mireu el que apareix per l'horitzó. Bon dia us doni Déu, joves. Bon dia. Que ell us doni bona tarda, bella dama. Tarda? Que és que potser ja som a la tarda. Oh, i tant que sí, perquè la descarada agulla del rellotge està apuntant. Us aturaré el dimoni! La meva nena no em dia a buscar-vos. Però si per desgràcia teniu el propòsit d'enganyar-me... No! Cometria una acció indigna d'un cavaller, perquè és molt jove la meva nena. I comportar-se indignament amb una donzella tan innocent seria una mala obra que no tindria. El meu amor per la vostra jove senyoreta és veritable. Us juro davant vostre. Oh, Sant Francesc! Molt aviat has desterrat del teu cor a la teva adorada Rosalia. Ah, no em renyeu, pare. Està clar com la llum del sol que els joves no estimeu amb el cor, sinó amb els ulls. Déu-me, pare. He vist córrer moltes llàgrimes per les teves galtes per la mort de Rosalia. I ara? I ja l'has substituït? Que les noves siguin tristes. Digues almenys amb la cara més alegre. I parla, l'has vist? Jo estic rendida? Deixa'm almenys que em torni l'alè. Ai, quin mal em fan els os. Estimada, dolça dida meva,
Explica'm, què t'ha dit el meu amor? No! Bona tarda, confessa meu. Juliet? Prou, he dit que prou! Juliet, si la joia que sents en aquest moment és tan gran com la teva, és que es mori cap deixa l'aire que ens envolta. No! Bé, veniu amb mi. Atura't, caçarrates! Vols alguna cosa, David? No sou el rei dels gats? Doncs vull veure una de les vostres indignes 7 vides. Clavada a la punta de la meva casa. Clava't ben fort i pren-me la vida.